Entre forats és el nom de la darrera exposició de l'estació és allà a càrrec de l'artista i catedràtica d'escultura Anna Gallinal. Es tracta d'una proposta expositiva dialògica entre les arts plàstiques i poètiques. Aquesta obra l'ha realitzat arran a partir de tota una sèrie de poemes de la poetessa Carla Fajardo, on l'Anna Gallinal ha treballat aquestes peces arran de les sensacions d'aquests poemes. El dia que es va fer la inauguració de la mostra, evidentment hi havia també aquí la Carla Fajardo, l'Anna va fer la presentació de les obres, va parlar dels conceptes, dels desells, de l'idea, i la Carla va llegir els poemes que havia treballat precisament l'Anna. Aquest recull de poemes, anomenat Forats, dona forma a aquestes obres realitzades amb diferents materials d'origen vegetal, animal o tèxtil, com a glaç, budells de porc o closques de festucs. L'obra de l'Anna Gallinal, en general, és una obra que parla molt de la vida, aquest camí entre la vida i la mort. Sobretot té una vessant molt femenina, entesa la part femenina, que també la pot tenir l'home, aquesta part femenina. Ho dic des de la vessant poder més de la sensibilitat, aquesta sensibilitat que es parla i que es diu. Però és una obra que sempre ella ha treballat amb el tema dels nius, amb el tema de la creació, els buits, els plens. L'exposició estarà disponible fins a finals de mes de juliol, en els horaris habituals de l'espai Carles Agmor.